Nit de tempesta, escrit per Nil i Irene, llegit per Irene. Aquella nit queien llamps i trons. La seva soledat únicament era acompanyada pels espetecs de la llar de foc. De sobte, algú trucà a la porta. Inquieta i temorosa, es va trobar, a l'obrir-la, el rostre de la seva nova veïna, la que li demanà aixopluc fins que arribés al serraller, ja que havia extraviat les claus. Van passar hores i hores parlant, coneixent-se. La connexió fou immediata. Compartien la il·lusió de descobrir món i noves experiències. Aquest fou l'inici d'un llarg viatge que transformà les seves vides. Les nits de tempesta s'han convertit per elles en nits de joia.